projecte és, es basa en càmeres de videovigilància forestals que estan col·locades estratègicament en puestos alts. Es connecten a internet fàcilment i es poden visualitzar des de qualsevol dispositiu amb connexió a internet. Les càmeres ens han servit per detectar una columna de fum a Torrelavit, per exemple, i hem sigut nosaltres els que hem alertat aquesta columna. El projecte que presentem per la prevenció, aquest any a la primavera, Bombers EPAF va detectar que hi havia una anomalia a la lona. Després, amb un temporal, es va malmetre més fins que va quedar inoperatiu el dipòsit. Es va parlar amb diferents administracions i es va intentar buscar una solució molt ràpida per poder rehabilitar-lo. Meitat d'agost estava operatiu, 100%. Té una importància estratègica bastant gran, donat que es troba a pocs quilòmetres de Montserrat i també hi ha moltes urbanitzacions aquí a la vora dins de massa forestal, per tant, fa falta que estigui sempre operatiu.